Marc Espasa del Patronat de Turisme de Salou, des de la seva gerència, amb dos. Agafen fort, perquè el vent bufa valent aquestes senyeres. Per fer els honors, doncs, la senyora Costa i el senyor Espasa seran els qui continuen donant pas a tots aquests històrics. Aquí davant dels vostres ulls, aquest Peugeot 205 Rally, també un Pre 93, engalat per Pau Romero i copilotat per Ferran Solés de l'escuderia Baix Camp. Aquí sí que ja hi tenim matèria prima de volant RAC. Com ens agrada, i veiem aquest rei, el Pau Romero, que també sap de què parla quan parla del volant RAC, i el Ferran Solés, Molt bé.